Sé que tanto te camé. Em fa molta il·lusió i més aviat estic com il·lusionada, hi ha moltes ganes de veure com ho rebrà la gent, perquè hi ha molt treball darrere. És que és la vegada que estic més nerviós, perquè és la vegada que fem una obra que no és obra i, per tant, nosaltres som mig autors o, en tot cas, no l'hem vist encara, no l'hem pogut llegir, no l'hem pogut veure mai. D'aquesta cosa tan explosiva acabem parlant de lo mateix de sempre, de lo mateix que parlava el Rei Lear, de lo mateix que parla el Hamlet. Tinc molta feina i necessito un treball actoral que per mi jo crec que serà difícil, perquè és com fer molt... És com molt amanerat, però jo no tinc falset. Sempre és important fer les coses des de l'amor, des del respecte per la tradició, però també amb la llibertat de, com a artista, poder-te expressar. Tant a nivell visual com a nivell musical, amb internet tens la llibertat de triar de què et vols empapar, no? Me hace muy tambalea.